El creixement urbà de Terrassa al llarg de 200 anys ja es pot consultar a partir d'ara a internet. A través d'un enllaç al web municipal hi ha la possibilitat de consultar plànols i fotografies aèries que fins ara només existien en format paper. Un centenar d'alumnes de 5è i 6è de primària de Matadepera han participat aquest divendres en un acte que pretén sensibilitzar sobre els riscos del foc en la revetlla de Sant Joan. Forma part d'una campanya que la Direcció General de Protecció Civil fa a diferents poblacions catalanes per conscienciar els infants de la correcta manipulació dels petards i donar-los els principals consells per gaudir d'una festa segura. Torna al Festival Elixir de Poesia en una cinquena edició que confirma la seva consolidació. Aquest cop amb l'objectiu afegit d'acostar la poesia a les persones amb diversitat funcional i sensorial. Els espectacles incorporen el llenguatge de signes, la subtitulació i l'autodescripció per a persones sordes. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El creixement urbà de la nostra ciutat al llarg de 200 anys ja es pot consultar a partir d'ara a internet, a la xarxa. És a través d'un enllaç del web municipal de terrassa.cat on hi ha la possibilitat de consultar plànols i fotografies aèries que fins ara només existien en format paper. 350 imatges, 200 mapes i 150 fotografies aèries de la ciutat dels anys 1850 a 1999, que fins ara només es podien consultar en format paper, ara ja es troben a l'aplicació IMAP. S'hi accedeix a través del web municipal. Aquests documents en línia i ordenats per dècades ofereixen la possibilitat de veure l'evolució de Terrassa i el creixement urbà al llarg de 200 anys. El projecte de digitalització de la cartografia històrica de la ciutat s'ha fet de forma transversal amb els recursos propis de l'Arxiu Administratiu i l'Arxiu Històric Comarcal, juntament amb el Servei d'Informació Geogràfica i Població del Consistori. La iniciativa s'ha presentat aquest 9 de juny, coincidint amb el Dia Internacional dels Arxius. Nosaltres ens hem sumat també a aquest Dia Internacional dels Arxius i ens hem sumat també a el que és l'eslògan d'aquest any, Arxius, Ciutadania i Multiculturalitat, que, com deia, té també l'objectiu primordial des de fa molt temps de donar a conèixer quina és la feina que es fa i tot el coneixement i totes les oportunitats que estan moltes vegades en aquests arxius. El portal de l'Ajuntament s'informa de la novetat i hi ha penjat un tutorial sobre el funcionament de l'aplicació. D'aquesta manera es posa a l'abast de la ciutadania la consulta de mapes, plànols i fotografies provenents dels arxius locals i d'altres administracions. Cada imatge compta amb una fitxa, metadades, que expliquen l'autoria, les coordinades o els habitants de Terrassa en aquell moment, per exemple. Tota aquesta informació incrementa les possibilitats d'explotació d'aquests documents per a urbanistes, arquitectes, fotògrafs o particulars. També es pot descarregar de forma gratuïta. El compromís és continuar digitalitzant documents i actualitzant l'aplicació constantment. L'IMAP és una de les eines més consultades del web municipal. L'any passat va rebre 333.000 visites. Seguim amb informació d'àmbit municipal. Un dels principals reptes del govern local en matèria de mobilitat és la de reduir l'ús del vehicle privat. Una de les eines per aconseguir-ho és la implementació d'una zona urbana d'atmosfera protegida que afectaria especialment el centre de la ciutat. La mobilitat a Terrassa pot viure els propers anys un canvi radical. El govern municipal vol augmentar els desplaçaments a peu i en bicicleta i reduir l'ús del vehicle privat un 12% en 4 anys, especialment al centre, per millorar la qualitat de l'aire, reduir els sorolls i fer uns carrers més habitables. I ho farà implantant una zona urbana d'atmosfera protegida a la ciutat, la ZUAP, delimitada inicialment pel passeig 22 de juliol, el parc de Vallparadís, la carretera de Montcada i els carrers Faraday i Josep Trueta. Per conèixer quines mesures es podrien implantar i quin impacte tindrien, l'Ajuntament va encarregar un estudi d'enginyeria de trànsit. Aquest dijous, a la Biblioteca Central, l'ha exposat a la ciutadania, que hi podrà fer aportacions i debatre-ho. El document proposa desenes d'actuacions concretes d'aquí al 2021, sempre a benefici del vianant i la bicicleta,
amb una especial atenció als entorns escolars. De moment no hi ha calendari que anirà en funció de les prioritats que s'estableixin i de la disponibilitat pressupostària. Això no es fa per caprici de ningú, ni per molestar o per fer la vida impossible a ningú. Tot el contrari, es fa, ho he dit al principi, per intentar millorar la qualitat de la vida dels ciutadans, es fa per millorar la salut de tots plegats i no perjudicar l'aprenentatge dels nostres infants. Una de les actuacions passa per compartir la zona de la Mútua a partir del pont del Passeig en àrea de trànsit restringit a béns autoritzats i la conversió en zona de vianants de bona part del Passeig i els carrers Puignovell i Sant Jaume. També el tram sud dels carrers Nord i Sant Llorenç i el tram central de l'Arquímedes. Però l'actuació que sembla més imminent és a la zona del Vapor Gran, pendent de la seva dinamització. En una primera fase es restringirà el trànsit al Portal Nou i en una segona es vol convertir en zona de vianants aquest carrer i els de la Rutlla, Vall, Sant Genís i el primer tram del col·legi. La implantació de la zona urbana d'atmosfera protegida està contemplada al Pla de Mobilitat Urbana de Terrassa 2016-2021, aprovat al ple de maig. Tots els municipis amb més de 100.000 habitants estan obligats per llei a establir mesures per reduir la contaminació atmosfèrica, sobretot a les proximitats a les escoles. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, convocarà els portaveus de tots els grups municipals a una ronda de reunions per iniciar el debat sobre la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el POUM. L'objectiu és cercar el màxim consens possible per engegar a curt termini les modificacions puntuals més urgents necessàries. També s'estudiarà la conveniència d'abordar la revisió del POUM a més llarg termini. La voluntat és adequar-lo a l'actual context econòmic que apunta a un repunt de l'activitat. L'objectiu és convocar un ple que comenci el debat al voltant de l'actualització del POUM, un dels compromisos que estan recollits en el Pla de Mandat 2015-2019. El POUM vigent data de 2003. Una panoràmica. És la notícia del dia. L'1 d'octubre serà finalment el dia del referèndum d'independència convocat pel govern de la Generalitat de Catalunya. L'ha anunciat aquest matí el president Carles Puigdemont en un acte solemne al Pati dels Tarongers, acompanyat pel vicepresident Oriol Junqueras. La pregunta és, voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Amb ara només dues opcions de resposta, sí o no. La pregunta es formularà en català, castellà i aranès. Respecte a la convocatòria d'aquest referèndum, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ja ha piulat per Twitter aquesta setmana sobre la preferència de fer una consulta a tot l'Estat, a la vegada que s'ha queixat de la pressió intolerable a la que se sotmet als alcaldes sobre aquest tema. Dit això, Ballart també ha subratllat que no serà ell qui impedeixi el vot dels terrassencs, entre d'altres coses perquè al ple municipal hi ha una majoria a favor del Pacte Nacional pel Referèndum. A un referèndum... Més informació d'àmbit polític. Terrassa en Comú fa un balanç negatiu de mig mandat de govern municipal. A la tardor, el grup municipal demanarà la celebració d'un ple extraordinari sobre l'estratègia de ciutat. Els comuns volien celebrar aquest ple abans, però el debat sobre la revisió del cadastre n'ha ajornat la petició. Terrassa en Comú no fa un balanç gens positiu del mig mandat de govern municipal dos anys després de les eleccions. Consideren que el PSC i d'aleshores Convergència van optar per blindar-se a si mateixos, tot i ser les llistes més castigades a les urnes. La formació d'esquerres considera que cal canviar la forma de governar la ciutat i adaptar-la a la situació present, perquè la ciutat ja no és la mateixa que fa 40 anys, quan el PSC va començar a governar. La visió de ciutat que té l'alcalde Ballart i el PSC és una ciutat a la qual no s'aproximen des d'una lògica de control, des d'una lògica de solucionar problemes personals, però no des d'una lògica de govern i, per tant, de facilitar eines perquè la ciutat exploti tots els seus potencials, es desenvolupi, i en lloc de resoldre temes personals de carrer, que són importants però no suficients, també pogués resoldre problemes estratègics d'àmbit general, de model de ciutat. Terrassa en Comú assegura que han aconseguit marcar l'agenda política municipal en temes com la transparència i el debat sobre la gestió de l'aigua. Fins i tot reconeixen que l'aposta de l'alcalde Jordi Ballart per la municipalització els va fer creure que el PSC havia canviat. Per això, diuen, van proposar als socialistes, fa uns mesos i sense èxit, que trenquessin el govern amb el PDeCAT i en formessin un de nou amb ells. En tornar de vacances al setembre, Terrassa en Comú demanarà la celebració d'un ple extraordinari sobre l'estratègia de ciutat. Els comuns volien celebrar el ple monogràfic aquest mes o el passat, però el debat sobre la revisió del cadastre n'ha ajornat la petició.
Xavi Matilla assegura que el seu nomenament com a coordinador d'organització del nou partit Catalunya en Comú no l'apartarà de la política municipal aquest mandat. Les entitats que formen l'Espai Drets i la Comissió Ciutadana de Seguiment i Impuls de la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la ciutat proposen que Isabel Marquès torni a la Sindicatura Municipal de Greuges fins que no es triï una nova persona responsable. Alerten d'un greu incompliment de la Carta Europea el fet que Terrassa porti més d'un any sense aquesta figura, que consideren vital per ajudar a lluitar contra les vulneracions dels drets de les persones. En un comunicat asseguren que han parlat amb Marquès i que estaria disposada a assumir aquest paper sempre que hi hagi el consens suficient. L'exsíndica ocuparia el càrrec amb tots els drets i deures que especifica el nou reglament i participaria directament en el control del futur procés. Aquest matí hi ha hagut una nova protesta de la plataforma d'afectats per la hipoteca, la PA, davant de l'oficina del Banc Santander, al carrer Major. Els manifestants han empaparat l'aparador de l'oficina en senyal de protesta per la falta d'interès, diuen, del banc per resoldre els casos de persones afectades per desnonament i impagaments. Segons la PA, fa 5 mesos hi va haver una reunió entre les diferents parts i encara no hi ha hagut resposta del banc. La PA reclama solucions immediates, a la vegada que recorda que el Banc Santander ha comprat el Popular per 1 euro i, mentrestant, es queixen, no solucionen aquests casos de persones amb dificultats. A casa de l'Ibabó, aquí. S'acosta Sant Joan i, per tant, també les campanyes de prevenció. Hem anat a Matadepera, on la campanya que porta a terme Protecció Civil també ha arribat a les escoles. Una tècnica ha explicat als nens quins petards són els adequats per a la seva edat i com cal utilitzar-los. Un centenar d'alumnes de 5è i 6è de primària de Matadepera han participat aquest divendres en un acte que pretén sensibilitzar sobre els riscos del foc a la revetlla de Sant Joan. Forma part d'una campanya que la Direcció General de Protecció Civil fa a diferents poblacions catalanes per conscienciar els infants de la correcta manipulació dels petards i donar-los els principals consells per gaudir d'una festa segura. Una tècnica especialista ha explicat als nens i nenes que sempre cal comprar els petards en establiments autoritzats, portar-los sempre en una bossa i mai guardar-los a la butxaca. A l'hora d'encendre'ls, fer-ho sempre a terra, amb una metxa, i no apropar-los mai ni a la cara ni al cos. No es poden posar mai dins de totxanes o ampolles ni llançar-los contra ningú ni al bosc. Si no s'encenen, cal deixar-los mitja hora i després remullar-los. I, sobretot, cal llegir sempre les instruccions i respectar les categories segons l'edat. Els nens utilitzen molt la pirotècnia perquè els agrada, normalment, a la majoria dels nens. I veiem, clar, que hi ha molta alegria, tal com ho dius, però que el que intentem nosaltres és arribar a explicar-los realment que és un element amb foc, no? Amb pirotècnia, i que comporta un cert perill. I el que s'ha de fer és utilitzar-lo amb respecte. És molt important per nosaltres cada any intentar fer algun tipus de pedagogia amb els nois o amb els joves d'aquí a Matadepera. Vull dir, ens preocupa molt la seva seguretat i també, doncs, la de l'entorn i la dels veïns, i de que, bueno, que aquesta sigui una festa, la de Sant Joan, doncs una festa on la gent s'ho passi molt bé i no pateixi, doncs, cap tipus d'incident i cap tipus de desgràcia, no? Tots aquests consells queden recollits en una obra de teatre amena, divertida i didàctica que serveix per explicar als infants les anècdotes de 3 joves durant la nit de Sant Joan. Està escrita i interpretada per la companyia Filomena Teatre de Granollers i l'any passat la van poder veure gairebé 1.500 alumnes. A banda de la representació, una responsable de Creu Roja ha explicat com actuar en cas d'un accident en pirotècnia. Les passes a seguir són prevenir, protegir, alertar i socórrer. L'Associació de Professionals d'Espais Familiars a Catalunya, la APFAC, està formada per professionals sense afany de lucre que treballen en serveis de suport a les famílies amb petita infància. Aquest matí hi ha hagut la 38a trobada de l'entitat a l'Escola Bressol Municipal Coloraines amb la participació de persones vingudes d'arreu al territori. L'objectiu de la trobada és el de compartir experiències i bones pràctiques del servei d'espais familiars, espai nadó i altres serveis de suport a les famílies que es comparteixin amb altres municipis. La cloenda de la jornada ha comptat amb la participació de la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera.
També us expliquem que testimonis terrassencs protagonitzen un audiovisual sobre la duresa de la postguerra. En concret, tres associacions de veïns de Terrassa i la seva gent gran apareixen al documental que ha realitzat i produït un estudiant de l'ESCAC. Forma part d'un projecte que vol recuperar la memòria col·lectiva a través de la participació de persones que van viure la postguerra. Som fills d'un silenci. Barris plens de memòria és un audiovisual que explica la duresa i la rigidesa educativa i social de la postguerra a través dels records de les persones que la van viure. Els testimonis escollits han sortit del col·lectiu de la gent gran que ha assistit al taller d'entrenament mental que fa la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya. El vídeo ha estat realitzat i guionitzat per un estudiant de l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, Raquel Aguirre. La gent gran que hi figura són de tres associacions de veïns de Terrassa, Plaça Catalunya Escola Industrial, Vallparadís i Can Roca, i d'una quarta entitat, la del barri de les Planes de Sant Joan d'Espí. L'objectiu del projecte és recuperar aquesta memòria col·lectiva a través de la participació de persones que van viure aquesta etapa i mostrar-ho als centres educatius perquè els i les joves actuals en siguin conscients i aprofitin totes les oportunitats vitals de què disposin. Barris plens de memòria es va presentar dimecres al Centre Cívic Les Planes. La peça audiovisual ha comptat amb la col·laboració de la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat de Terrassa, entre altres entitats. La gira de presentacions del llibre Sobiranies, una proposta contra el capitalisme, ha arribat a Terrassa. Editat per Espai Fàbrica, el text explica de forma didàctica les cinc grans àrees de sobirania de les quals s'hauria de recuperar el control. Aquestes són l'alimentària, l'energètica, la cultural, l'habitacional i de cures i afectes. La presentació s'ha fet aquest dijous amb Josep Manel Busqueta, exdiputat al Parlament de Catalunya. Busqueta va abandonar l'escó en la negociació liderada per la CUP per evitar que Artur Mas fos investit president. En la xerrada que s'ha fet al Casal de la Dona, també ha intervingut el militant terrassenc i expert en sobirania alimentària, Roc Padró. Tots dos són coautors de l'esmentat llibre. Bona part també, si vosaltres voleu, de poder fer assequibles doncs, aquests arguments doncs, ara, diguem, segurament doncs, al voltant d'uns 3 anys i escaig. Primera, de descontent al voltant de la realitat, o sigui, molta gent descontenta, doncs, que està... Les jugadores de l'equip femení d'hoquei d'Espanya, les Red Sticks, es concentren a Terrassa per ultimar la preparació per a la ronda 3 de la World League. Aquest dissabte jugaran un partit amistós al nou estadi municipal Martí Colomer. Feia 3 anys que la selecció espanyola absoluta femenina d'hoquei herba no es concentrava a Terrassa. Durant 8 dies, el Club Egara serà la base d'operacions del combinat d'Adrián Locke per preparar la ronda 3 de la World League. Aquest campionat, que es disputa del 21 de juny al 2 de juliol a Brussel·les, Bèlgica, és classificatori pel Mundial del 2018. De la llista de 25 jugadores convocades, 8 són terrassenques. Les Red Sticks confien en millorar el nivell mostrat a Rio de Janeiro i davant les campiones olímpiques d'Anglaterra en els darrers amistosos per aconseguir la classificació pel campionat del món i així seguir escalant posicions en el rànquing mundial. El primer objectiu, evidentment, és classificar-nos pel Mundial, però també ens servirà una mica per medir-nos amb els altres rivals, amb els equips de dalt, també per començar a veure on estem i si estem aconseguint els nostres objectius d'anar pujant fins als top 8 o top 10. Ara estem al top 10, però volem seguir pujant. Serà difícil, però penso que també estem a un bon nivell i que s'està notant que hi ha hagut aquest canvi en la selecció femenina. Fa 4 anys, més o menys, jo vaig entrar, és que no té res a veure amb ara, amb resultats, amb nivell d'entrenaments. També som molta més gent competint, el grup és molt més gran i al final es nota i això ajuda molt a que l'equip sigui competitiu. Yo creo que estamos evolucionando bien. Lo bueno es que hemos empezado por donde acabamos después de los juegos, con lo cual no hemos tomado ningún paso atrás. Hemos tenido mucha continuidad en el equipo, más los sub-21 que han subido, que ya habían demostrado su nivel en la Copa del Mundo sub-21 en Chile en noviembre del año pasado. Entonces el grupo cada vez es más fuerte, cada vez hay más competitividad y cada vez más las chicas quieren más. Yo creo que acabaron los Juegos Olímpicos con un sabor agridulce, contentos por la diploma olímpica, pero un poco con la espina de que podríamos haber hecho algo más. Y ahora tengo oportunidad para hacer esto, con lo cual veo el equipo muy bien.
Malàisia, Austràlia, Bèlgica i Nova Zelanda seran les rivals d'Espanya a la World League, seleccions molt més exigents de les que va tenir a la Ronda 2 de València. Precisament Nova Zelanda serà el rival de l'equip de Loc en 4 amistosos que es disputaran aquests dies. El primer d'ells serà dissabte al nou Estadi Municipal Martí Colomer, a 6:15 de la tarda, dins dels actes commemoratius del 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica als Jocs de Barcelona. Els altres 3 seran diumenge al Club Agara, dimarts a Can Sales i dimecres al Club Deportiu Terrassa. El corfbol és un dels esports que encara no ha acabat la temporada. Ho farà aquest diumenge quan es disputarà la final de la Lliga Catalana. Serà la mateixa final de l'any passat entre l'assessoria Vallparadís i el Barcelona. El club terrassenc buscarà la seva tercera lliga consecutiva, un fet que no es produïa des dels anys en què el Vacarisses dominava la competició. La final es jugarà a 8:15 del vespre al pavelló municipal de Pardinyes, a Lleida. Abans i durant tot el dia hi haurà les finals del tercer trofeu Kids en categories de la B, infantil i cadet. En totes elles també hi participa l'assessoria Vallparadís. El festival BBVA de cinema de muntanya ha arribat aquest dijous a Terrassa. Ho ha fet al Centre Cultural amb la projecció de les pel·lícules Freedom Underload, Gran Premi 2016 i Premi FEC i La List, Premi Gran Valira al millor film d'esport de muntanya. Des del 1982, el cicle BBVA de cinema de muntanya posa en competició anualment els millors films a nivell mundial sobre la muntanya i la natura i reuneix a Torelló destacats especialistes del gènere i milers d'espectadors. Amb l'objectiu d'acostar el festival a diverses poblacions de Catalunya i fomentar els valors del coneixement i el respecte per a la muntanya, la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA organitzen aquest cicle de cinema de muntanya en col·laboració amb entitats excursionistes de tot Catalunya. Enguany se celebra la 4ª edició. Tot a punt ja per l'Elixir 2017, el Festival de Poesia. La 5ª edició es presenta amb la novetat d'acostar la poesia a les persones amb diversitat funcional i sensorial. I una dada a tenir en compte, totes les participants seran dones, una coincidència intencionada, però que no vol convertir el festival en cap reivindicació feminista. Torna el Festival Elixir de Poesia en una 5ª edició que confirma la seva consolidació, aquest cop amb l'objectiu afegit d'acostar la poesia a les persones amb diversitat funcional i sensorial. Els espectacles incorporen el llenguatge de signes, la subtitulació i l'audiodescripció per a persones sordes. I també, com amb les edicions anteriors, vol arribar al públic de totes les generacions que habitualment viu aliè al món poètic. I encara una altra particularitat d'aquest any. Totes les participants seran dones, una coincidència intencionada, però que no vol convertir el festival en cap reivindicació feminista. L'equip de l'Elixir el formen 6 persones coordinats per l'actriu Rosa Voladeres, que va idear el festival ara fa 5 anys. Una 20ena de voluntaris col·laboren en el bon funcionament dels espectacles. Es necessita molta pedagogia per aconseguir que dins de la cultura inclous aquesta gent que normalment estan en guetos i que només es fan coses per ells i no es comparteix, curiosament en la cultura es veu que és on més exclosos estan. En canvi, en l'educació i en l'esport ja fa molt temps que hi estan treballant. Està molt en la línia contemporània de CAET, perquè són els mateixos poetes que diuen, per tant, hi ha una part performàtica realment que es fa allà i al moment, i ens va molt bé en la nostra línia, i és simplement el fi de festa de temporada. Per nosaltres ens agrada molt l'Elixir de dir, ostres, ja s'ha acabat l'any. Fer la cultura més democràtica. És a dir, que la cultura, i en aquest cas també la poesia, siguin més accessibles. Que la cultura i la poesia arribin a tothom. A tothom i arreu del territori. I això com ho fem? Com ho fan ells? Doncs amb aquesta expressió que sempre us repetim, que és descentralitzant la cultura. L'Elixir comença dilluns amb una acció poètica de la dissenyadora Lídia Cazorla amb fotomurals en diversos racons de la ciutat. L'endemà, de 6 a 8 de la tarda, 6 poetesses aniran recitant poemes dalt del tren entre les estacions de Nacions Unides i les Fonts. Dimecres, a la Masia i Jardí de Can Robert, en ple parc natural, una experiència sensorial en grups de 10 persones.
Dijous, alumnes a la Tecnos cantaran poesia a Miqui Jiménez i divendres, a l'espectacle La Ràtzia, les poetesses de l'Elixir guiaran el públic per una ruta secreta amb inici al Teatre Principal. L'Elixir 2017 es tancarà dissabte que ve amb una acció poètica amb música i art efímer a la plaça de l'Assemblea de Catalunya. Les actuacions de dimecres i divendres són les úniques que requereixen entrada, que es pot comprar al web elixir.cat. Parlem ara d'una beguda molt peculiar i molt catalana, com és la ratafia. Elaborar una bona ratafia a casa no és fàcil. Es necessiten coneixements i, sobretot, experiència. Per fer-ho més fàcil, l'Ateneu Terrassenc va acollir ahir un taller de ratafia artesanal amb la participació d'experts i la guanyadora del concurs de ratafia artesanal de l'any passat. Veiem quins consells ens van donar. El proper 15 d'octubre se celebrarà el Passeig del Vapor Gran, el tercer concurs d'elaboració de ratafies artesanals. Per ajudar els elaboradors que s'hi vulguin presentar, l'Ateneu Terrassenc ha acollit un taller d'elaboració de ratafia organitzat per la Colla dels Federins, impulsors del concurs. Ha estat una classe teòrica en què s'han donat alguns consells pràctics per elaborar aquesta beguda espirituosa, feta d'aiguardent, herbes i nou moscada, entre d'altres i variables ingredients. Una bona ratafia, segons els entesos, és aquella que aconsegueix tenir un sabor equilibrat entre tots aquests ingredients. Una de les coses que sempre tots els jurats demanen molt és que la ratafia no és ni un licor de cafè, ni un licor de regalèssia, ni un licor de cap dels elements que composen la barreja d'herbes i espècies en què es destila la ratafia, sinó és el compendi de tots aquests aromes sabors que dona el bon sabor de la ratafia. En el taller d'aquest dijous també ha estat convidada la guanyadora del concurs de l'any passat, Maria Teresa Bacardit. Bacardit, en un gest d'humilitat, ha explicat com de malament li va sortir la seva primera ratafia, demostrant així que ningú n'és ensenyat. Diré que la primera vegada que em van donar la fórmula i em van dir que tenia que ser a sol i serena, doncs jo vaig posar la garrafa allà, però ho vam deixar destapat, perquè ens va semblar que tindria una ventilació, etc. Van venir les abelles de tot el món i va desaparèixer entre l'evaporació i així quasi tot el licor. Llavors amb el meu marit vam decidir de tapar-ho i aquell any quasi no la vam tastar, perquè era una cosa raríssima. Qui vulgui anar preparant la seva ratafia guanyadora té temps fins al dia mateix del concurs, el 15 d'octubre. Doncs bé, amb la ratafia tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres, desitjar-los que passin molt bona nit i sobretot molt bon cap de setmana. A reveure.